El president de la Generalitat, Alberto Fabra, compareixerà este dimecres a les 9:30 al Palau de la Generalitat per a donar explicacions sobre el tancament de la ràdio i la televisió de tots els valencians. I les reaccions a esta notícia arriben des de tots els àmbits de la societat valenciana.